són uns 17 quilòmetres. Aquesta és una ruta que circula per tot el que és la zona est de la ciutat i, per tant, sortim de Mas Miarnau, on ara hi ha la Fundació URB, el que antigament era la Muntanya Baixa, per explicar una miqueta com era això dels masos senyorials i que, doncs que a vegades fins i tot eren masos d'estiueig. El grup enfilat la ruta, però escassa distància, els esperava a la segona parada, el Mas Sabater. En aquest edifici actualment s'hi ubica la Fundació Esclerosi Múltiple i els ciclistes l'han pogut visitar de dalt a baix. Seguidament han continuat la ruta durant una estoneta fins a arribar a un dels altres llocs destacats del recorregut. Estem al Mas del Burgà, és una casa que data del segle XII i l'ermita data del segle XVIII. Com a cosa bonica, bonica, són les 31 finestres de mitja volta que hi ha a dalt a les golfes. I com a maco també hi ha la segona planta, el menjador dels senyors, diguéssim. I és una cosa, una obra que està molt xula. I el bonic que té aquest mas, perquè no és masia, és que totes les habitacions tenen llum. A davant, al darrere, allà on sigui, però totes tenen una finestra, un balcó natural, o sigui, no l'he fet jo, ja estava fet així. La ruta s'ha completat amb el Mas de la Comtessa, el Mas Abelló i el Mas Iglesias. Els participants han valorat positivament la possibilitat de fer esport i a la vegada conèixer una mica més la història patrimonial de l'entorn de Reus. Bueno, a vegades vas en bicicleta, perquè jo surto en bicicleta i veus masos i no saps la història, no? I és conèixer històries de qui li vivia, què havia passat, què feien, què fabricaven, doncs aquestes coses, bueno, quan tornes a passar, saps aquesta història i la pots transmetre amb una altra i també és interessant per tu. Sempre s'ha d'aprendre alguna cosa nova cada dia. De cara al darrer trimestre de l'any, Bicicamp té programada una altra ruta de masos que recorrerà la zona oest de la ciutat.